Avui farem ous amb pebres i tomàtigues. Un plat molt senzill de fer i molt gustós. Me'l va ensenyar la meva sogra, que era de Sa Pobla, Mallorca. Bueno, podríem dir que és un plat típic mallorquí. Per aquesta recepta utilitzarem patates, pebres verds, tomàtigues, ous, oli d'oliva, sal i pebre, fulletes de llorer i 3 dents d'all. Ara, com veieu, estem tallant les patates a forma irregular, una mideta d'un centímetre, centímetre i mig, i les deixarem i anirem a anar tallant l'altre. Anirem tallant els pebres, sobretot traurem tot el que hi ha blanc a dintre amb les llavors, que no ens en quedin, perquè si no pot amargar una mica. I després ja ho anem tallant. Si en queda alguna tampoc passa res. Ara anirem a tallar, o tallem les tomàtigues i les ratllarem, perquè la salsa de tomàquet que farem ha de ser natural. Feta nostra, la fregirem nosaltres. Tampoc se'n posa molta, de salsa de tomàquet, o sigui que ara ratllarem aquestes i ja tirarem després, quan toqui, el que més o menys veiem que necessitem. Ara ja anem a fregir les patates. Posarem oli, a veure, la quantitat una mica més o menys, ja cada persona segons les patates que poseu. Ja tenim l'oli calent i ja hi tirarem les patates. Deixarem que es vagin coent i ja hi tirarem una dent d'all. És el moment de tirar-hi una mica de sal. No molta, perquè els altres ingredients també en portaran. Si no seria massa salat. Ara les patates ja estan, ara les posarem, les passarem al colador aquest i les tindrem un ratet aquí perquè perdin una mica d'oli, perquè no siguin tan olioses. Una miqueta d'oli que també, i ara, a continuació, anem a fregir els pebres en el mateix oli, perquè així serà més gustós. Ara aquí, a continuació, posem un parell de fulletes de llorer i també posarem l'altre dent d'all i una miqueta de sal, igual que abans. Ara ja és el moment de tirar-hi una miqueta de pebre negre, una mica al gust de cada un. Això ara ja està. Ara ho posarem en un plat, amb un paper absorbent, perquè tregui també una mica l'oli. Ara a continuació ja anirem a fer la salsa de tomàtiga, que com hem dit ha de ser natural. La remenem una miqueta i li posarem també ja l'altre dent d'all que teníem i la fulleta de llorer. La sal i una miqueta de pebre. Remenarem i ho deixarem a foc lent que es vagi fent. Sembla que ja està, doncs ara ja ho retirem del foc, posem al plat. Ara a continuació anem a batre els ous.
Bueno, els anem batent. I tirarem també una miqueta de sal, com hem fet en els altres ingredients. Ja tenim tots els ingredients cuits i ara anem a continuar i acabar el plat. Posem la paella al foc, tirem el primer de tot les patates, a continuació hi tirem els pebres i la salsa de tomàquet, o tomàtiques, com ho dieu vosaltres. Ho remenarem amb molt de cuidado perquè les patates no es desfagin i ho deixarem així un ratet entre la paella. Ara ja anem a tirar els ous. I ho remenarem tot, ben remenat fins que veiem ja que està tot ben empapat de l'ou. Remenant sense parar perquè no se'ns faci cap truita. Que la gràcia és que quedi una miqueta així com desfatet. Ara ja ho tenim i ho anem a emplatar. Nosaltres hi deixem els alls i el llorer. Si no us agradés, doncs ho podeu treure, no hi ha cap problema. Bueno, ara a continuació ja ho podem emplatar. Posarem una miqueta més. I ara ja, un cuidadet, bueno, que vagi de gust, bon profit.